Bueno, no mos movem de la capital del Montsià, abans parlàvem de la Setmana Cultural de la Lira Ampostina, i ara anem a parlar de les confradies, perquè potser no hi ha tantíssima tradició d'anys i panys com hi ha aquí a Tortosa, però déu-n'hi-do que cada vegada s'han unit, han fet un consell de caps, que ja fa temps que està, o de confraries, però en aquest cas està més actiu, i bueno, van fent cosetes i animant aquesta Setmana Santa d'Amposta. Tenim nosaltres a Jonathan Valls, que també és un dels teus membres, ara mos diran cadascú de quina confraria és, i també tenim a Rafael Subirats, els dos benvinguts a l'Estret de Magallanes. Gràcies. Bueno, expliqueu-me de quina confraria veniu cadascú. Bueno, jo vinc del Natzaré, un Natzaré de fa ja bastants anys, fins que jo vaig començar als 16 anys, vaig entrar als 16 anys, porto 48. Ara la gent ja està fent càlculs a veure quina edat tens. Per això mateix. I des de llavors, doncs bueno, hem anat seguint endavant en diferents moments, reformes al pas, i primer amb poca gent, després més gent, han hagut puja i baixa, no? Puja i baixa, això és una mica sempre. Pujades i baixades, i ja està arribant ara. I ara, doncs, la veritat és que ens hem animat i la cosa va fer-se bé. Aquests dos últims anys, francament bé. Això és el bo. Jonathan, tu no vens el Natzaré. No, jo vinc del Sepulcre, de la confraria del Sepulcre, que és l'última, és la que portem Jesucrist mort. I bueno, és una de les confraries més antigues, crec que és una de les primeres d'Amposta. I bueno, jo estic de cap, me van passar la vara fa uns quants anys. És que Jonathan serveix per a tot, eh? Quan et fa jardiner, que et posa música, que et parla per la ràdio, que és un cap de la confraria, eh? Sí, sí, sí. I també, bueno, hi ha hagut canvis, hem reformat el pas, cada any som més gent, més cofrades, bueno, estem actius, estem més actius. Portem uns parell, tres d'anys que estem molt actius, el que és la Junta o el Consell o la Comissió de Caps de Cofradies. Perquè quantes confraries hi ha a Amposta? Set cofradies. Per tant, hi ha set passos. Set passos, exactament. Són totes les imatges que hi ha a Amposta que fan referència a la Setmana Santa. I són, en este cas? Són l'oració a l'Hort, que correspon a la parròquia de Sant Josep. Després hi ha cinc cofradies a l'Assumpció, que som a l'Anzaré, la Dolorosa, la Pietat i el Sepulcre. I mos queda la del Sagrat Cor, que és la Maria del Peu de la Creu. Són les set cofradies que configurem la processó del divendres. Us uniu per a la processó del divendres sant, no? Expliqueu una mica. La gent des de realització, hi ha imatges que les podeu anar passant i així la gent també es farà una idea, perquè ja han passat Setmana Santa, però també pensàvem que era un tema que podríem parlar i reviure-la. Sortiu el divendres sant. Sí, bueno, hi ha dos professors a Amposta. Una és la del dimecres, que és la del silenci, que aquesta se fa a la zona del Grau d'Amposta, i surt el que és el pas de l'or. I llavors sortim cofradies, totes les cofradies en l'estandarte, i dos, tres, quatre, cinc persones, la gent que vol participar. Que és una de les professors que anava poca gent, però enguany hem vist una crescuda de gent, d'espectadors i de participants de dins dels passos. I la important és la del divendres, que és la que anem fent canvis, estem col·locant coses. L'any que ve també tenim alguna cosa més que volem incloure, i és la forta, diguéssim. És la que mou totes les cofrades, tots els passos junts i... I quin és el recorregut que es fa? Des d'on sortiu? Doncs mira, sortim de la plaça d'Ajuntament, on per la tarda hem fet ja tota una exposició de tots els passos. Aquí estem bé amb una mica, eh? Exactament. Després pel carrer Major, pugem pel carrer Sant Josep fins al començament del Grau, girem pel carrer Navarra, fins al carrer Verge del Pilar, i llavors ja encarem el carrer Miquel Granell, Avinguda de la Ràpita, Major, i altra vegada... Déu-n'hi-do, no? Cap a l'Iglésia. És un bon recorregut. De fet, és una hora, eh? Sí. No és un... Era més abans que anàvem molt més pels exteriors. Sí. Però arriba un moment que vam dir... Potser una mica massa llarga, la gent gran no es costava a caminar, perquè el recorregut... M'entens que portaven els passos, doncs també... També, clar. Tan igual. I, clar, llavors vam dir, doncs, bueno, la fem més cèntrica,
més per dins. I que la gent s'apropa. I que la gent s'apropa i la gent, com és més curta, doncs, llavors... S'anima a participar. A participar, és el que vull dir. I llavors, el tros de processó que hi ha de més, quan on anàvem més lluny, és quan fem els actes a la plaça abans de començar i els actes quan acabem. I omplim hora i mitja, que és el que durava la processó quan era tot. Sí, perquè fem dos tipus, una curta i una llarga. Fem un any la curta i l'altra llarga. I vam veure de fer-ne una mixta que no era ni llarga ni curta. Troba un recorregut, no? Adient pa tots. Perquè, clar, vaig gent jove, vaig gent gran, i clar, és el que diuen, la llarga era molt llarga. I ho omplim en aquests actes al principi i al final de l'arribada de la comitiva a l'església. Com veieu, està l'explosió de passos abans, per tant la gent ja es pot apropar abans que comenci la processó, es pot veure de prop, no?, en aquest cas. Sí, perquè abans tenim un error, que quan acabaven els oficis de les 5, se tancava l'església i s'ha acabat. I ja està, a les 9 i mitja no s'obria. Clar, llavors fes, bueno, si els tens arreglats, els tens perfectament visitables. Preparats i tant, ja estan preparats. Perquè has d'estar 4 hores en les flors. Vam dir, no, traiem-los fora i almenys la gent els veurà. I a part és que les flors són molt cares. A cada cofradia mos costen molts diners i vam dir, per què no agarrem i aprofitem tindre la il·luminació en marxa dels passos i aprofitar més hores que la gent també passi, es passeja, se faci fotos juntament amb l'estandarte. I té molt d'èxit. Això ho vam fer l'any passat nou i per ser primer any va tindre molta acceptació de la gent i enguany, llevat que mos van caure 4 gotes, van tindre, perquè també vam actuar molt ràpid, tenim un guió establert i ho tenim tot molt marcat, van caure 4 gotes, vam entrar els passos, al cap d'una hora els van tornar a treure, va ser tot molt ràpid, va hi haure molta gent, més gent que el primer any, i molt bé. I és una cosa que ha vingut per quedar-se, allò de l'exposició. I és de les 6 fins a les 10 que arrenca la processó. I així la gent els pot veure de prop, perquè una cosa és quan passen, que és més de devoció, i l'altra és poder-se fixar en els detalls. Claro. I a més també anem col·locant, anem fent coses noves. Enguany hem il·luminat la façana de l'església. Molt bé, que il·luminava, fins i tot rebotava la il·luminació a l'Ajuntament, que molt xulo. Al principi van cantar una saeta, que feia anys que no es feia. Van cantar una saeta i llavors ja vam sortir amb professor i quan vam arribar vam fer, això ho pots explicar tu mateix, lo de la marxa fúnebre, lo de la reverència dels estandartes, són coses que anem fent. La marxa fúnebre, és l'enterrament de Jesús, està claríssim. I quan la banda va interpretar la marxa fúnebre, tots els estàndards que estaven al costat del sepulcre van fer la reverència, la inclinació del sepulcre, com un senyal de respecte. Així, molt organitzat, és a dir, molt organitzat, un silenci absolut. Encara és més impactant, no? És el més impactant i és això, sí, sí, i molt d'ordre. És a dir, nosaltres cada cap dona les ordres als cofrades i ho portem a regatar-la. Però si esteu organitzats en consell i cada vegada us reuniu més i teniu més clar de fer-la créixer, i suposo que d'aquesta manera també aniran creixent una mica també els participants, els membres de les confraries, no? Perquè potser també hi ha gent que ens està veient i perquè sempre s'està obert, no? En aquest cas. Sí, enguany hem notat un increment, tant en gent, tant a la processó del dimecres com al divendres, i hem tingut un increment en gent que ha volgut sortir als passos. Jo mateix, al meu pas, enguany han sigut 39, que jo recordo des de ben xocotet que surto al sepulcre des de ben xocotet, que no havíem sigut tanta gent. El pas d'ell també, amb més gent. Sí, nosaltres 26 o no? Claro, hi ha un pas que el tenim una miqueta coixo, però que tothom que es vulgui apuntar, en ell ho coneix molta gent i a mi també me poden contactar i podem demanar informació i... Diran que al final és el mateix sortir acompanyant un pas que un altre perquè van tots junts, no? No són processons independents com se fa a Sevilla, no? En aquest cas, al revés, el que es fa és pinya i tots surten del mateix lloc, participen en la mateixa processó. I molta germanor, que és el més important. Sí, sí.
És... Bueno, i que són moments els que creuen, doncs, perquè creuen, però els altres participants doncs, també... També perquè... estan expectants. Clar, no, clar, no, perquè realment si no deixa de ser... Si hi ha un profund, clar. Si hi ha un respecte profund i un ordre, la gent ja, ja està. Bueno, clar, i cosetes que l'any que ve volem també fer, però bueno, això ja ho explicarem. Sí, ja ho explicarem. Sí. L'any que ve els portarem sí. abans de Setmana sí. Santa. Eh? Sí, perquè tenim més coses en ment, perquè ell és un capet pensant. Bueno, ja està bé, ja està bé. Ja està bé, ja està bé. I anem col·locant coses, anem col·locant coses. Pues vinga, l'any que ve. Mos anem adequant als temps. L'any que ve els portarem abans i així tindrem la previsió, perquè quan ens vam posar en contacte amb Jonathan ja havia passat la Setmana Santa i ja ho teníem nosaltres tot tancat aquí, que anem en molt de... en molta anterioritat, tancant fires i tot això, però l'any que ve mos vindran abans i ja mos explicaran pues, estos canvis i novetats. De moment, si algú que està veient i li interessa, li faria gràcia sortir en una d'aquestes confraries, es posa en contacte amb qualsevol dels dos, en Rafael o en Jonathan, i els indicaran una mica pues, el que han de fer i poden participar i viure la Setmana Santa des de dins, que és totalment diferent. És diferent i és molt bonic. És totalment diferent de ser un espectador i veure-la passar que està allà dins i viure-la i, no? I preparar-la i després fer un balanç. Sí, Jonathan, sí. Rafael, gràcies als dos per haver vingut. Ha sigut una cosa curteta, però bueno, que la gent sàpiga que esteu i l'any que ve, abans de Setmana Santa, ne parlem. Molt gràcies. Gràcies a vosaltres i ja està l'any que ve. Ja està l'any que ve. Home, i tant, i si prepareu alguna cosa abans, doncs me dieu que Jonathan ja sap on de trobar-me i ja ens trobem abans.